He visitat a Viladecavalls la nova seu de Ficosa. Ficosa és una empresa que va néixer fa 70 anys fabricant de components de l'automòbil, com per exemple els miralls i els retrovisors, però en els últims anys ha fet un gran esforç inversor per a veure i anticipar el futur i doncs, avui en dia ocupa 1.200 enginyers, més de 10.000 treballadors repartits per tots els continents i estan sent una de les principals empreses del món pel que fa a la revolució que l'electrònica incorporarà al món de l'automòbil d'aquí a 10 anys. I per tant, doncs, tot el que són pantalles, càmeres, vídeos, intel·ligència artificial aplicada al món de l'automòbil, doncs ja és una realitat en aquesta planta de Viladecavalls.